i benvinguts a Pagès. Us fem aquest vídeo des de l'empresa espirulina.bio, ubicada entre les localitats d'Almacelles i Alfarràs, a la comarca del Segrià. I la idea d'aquest vídeo és ensenyar-vos el què és l'espirulina, quines propietats té, com es cultiva i també com degustar-la o com menjar aquesta espirulina. Doncs bé, començarem parlant de l'espirulina i el seu origen, i és que el seu origen es remunta fa més de 3.500 milions d'anys. Per fer-nos una idea, és un ser que ha contribuït a la creació de la capa d'ozó. Va ser dels primers sers vius que van habitar el planeta Terra, els quals van ser capaços de començar a realitzar la fotosíntesi, i junt a l'espirulina i altres cianobacteris van començar el que avui en dia coneixem amb la capa d'ozó. A més, l'espirulina és un ser molt petit, tan petit que podem dir que amb una abraçada d'un humà hi caben tants filaments d'espirulina com sers humans al planeta Terra. Ara que ja coneixeu una mica el procés del cultiu d'aquesta microalga, us vull explicar el per què la cultivem aquí, i és precisament per les seves propietats nutricionals. Què en destaca o com podem simplificar el contingut nutricional d'aquest ser, que és un dels aliments més estudiats del planeta Terra. Benvingudes a la granja d'espirulina. Aquí podeu veure les bases de cultiu. L'espirulina, com hem dit, és un ser fotosintètic i necessita d'aquesta llum solar. El que fa és fixar el carboni, fixar el diòxid de carboni amb oxigen. I així ella es va multiplicant a poc. Nosaltres li hem de procurar tenir un ambient amb una temperatura elevada i així com oferir-li una agitació constant perquè pugui repartir la llum uniformement en tots els cultius. Això és una roda de paletes que el que fa és aquesta funció d'anar remenant l'aigua. Està tan sols amb una alçada de 20 centímetres i en total tenim aproximadament uns 180 metres de cultiu d'espirulina. Si us fixeu aquí dalt també hi ha una malla de sombreig, que us haureu preguntat potser de si és un ser fotosintètic, per què fiques una malla de sombreig? Doncs resulta que amb aquesta malla de sombreig el que fem és augmentar per una banda la qualitat de l'espirulina, perquè una forta il·luminació destrueix certs pigments, i a més amb aquesta malla reduïm el consum d'aigua al reduir-se l'evaporació. Així doncs, amb aquesta malla aconseguim encara fer un cultiu amb més propietats nutricionals. Doncs ara ens trobem a l'obrador de l'espirulina. El que fem en aquest obrador és bombegem l'aigua que es troba, que hem vist en aquestes bases, la filtrem aquí a través d'un mètode de centrifugació. Hem de pensar que a cada litre de medi de cultiu pot haver al voltant de 0,25 grams d'espirulina. És a dir, hi ha una quantitat molt petita per cada litre que filtrem. Això vol dir que hem de filtrar molts litres per tal d'obtenir una quantitat de biomassa important. El que fem és centrifugar-ho aquí i després anem més endavant, anem amb aquesta xurreria adaptada i el que fem és, o bé ja podem envasar el que és l'espirulina directament en format fresc, o bé també podem fer uns petits espaguetis que introduïm en aquestes deshidratadores. Llavors, en aquestes deshidratadores que no superen mai els 40 graus, i aquesta és una de les diferències de l'espirulina artesanal o l'espirulina que realitzem aquí, és que és una deshidratació a baixa temperatura i després d'aquestes deshidratadores obtenim aquest format d'espirulina. Un format en fideus, característic també de l'espirulina artesanal i d'alta qualitat. A més, aquí també tenim la imatge del que és l'espirulina fresca. Això val a dir que podem dir que hem sigut la primera empresa europea capaç de comercialitzar aquesta espirulina fresca. És una espirulina que servim el mateix dia que la processem i així la gent la pot gaudir a casa seva, ja sigui a través de les poblacions veïnes o també les enviem mitjançant empreses de missatgeria. Doncs anem a veure què conté l'espirulina que el fa un dels millors aliments pel futur de la humanitat. Doncs podem dir que l'espirulina pràcticament el 65% o inclús més del 65% del seu cos és proteïna, i una proteïna completa, amb tots els aminoàcids essencials. Això fa que sigui una proteïna altament digerible i que ajudi, per exemple, a digerir també altres proteïnes que ingerim en el nostre cos, ja sigui de llegums o de cereals. Més coses, l'espirulina conté un alt contingut en provitamina A, els betacarotens que l'anomenen. Els betacarotens és un nutrient, és una vitamina, una provitamina, que va bé per lo que és la vista, per les pèrdues de visió, també va bé per la pell i també va bé per reforçar el sistema immunològic.
algo, evidentment, que està a l'ordre del dia, donada la situació en l'actualitat, no? A causa del coronavirus. Ens interessa tenir un sistema immunològic alt. Conté un alt contingut en vitamines del grup B, la B1, B2, B3, B5, B6, B9. Aquestes vitamines van bé per lo que és el sistema nerviós, és a dir, van bé per lo que anomenaríem la malaltia del segle XXI, que és l'estrès, o una de les malalties del segle XXI. L'espirulina, gràcies al seu alt contingut en vitamina del grup B, ens ajuda a relaxar-nos, estar més tranquils i que el sistema nerviós sigui més eficient. Més coses. Entre la seva proteïna conté el que és la ficocianina, un pigment de color cian, és a dir, com el blau del cel, que ens ajuda amb el seu efecte antioxidant i el seu efecte antiinflamatori. A més, també conté clorofil·la, que ens ajudarà amb el seu efecte detoxificant i per regular el sistema digestiu, i també conté un alt contingut en minerals, des de ferro fins a zinc i coure, que van bé per l'organisme. Una vegada conegut el que conté l'espirulina, es poden trobar centenars i fins i tot milers de documents científics que analitzen aquests fitonutrients per separats per tal de quin efecte poden tenir al cos humà. Si bé no tots els cossos humans són iguals, sí que s'ha demostrat que l'ús de la microalga espirulina, i direm també de qualitat, perquè, com veureu, hi ha moltes qualitats en el cas de l'espirulina, té uns efectes positius en la salut de les persones. Per què va bé? Doncs mira, hi ha un estudi que parla del voltant de la reducció d'un 40% dels triglicèrids i un 30% de la reducció del colesterol en tan sols 3 grams al dia. Per exemple, hi ha estudis que parlen del seu efecte anticàncer. Hi ha un estudi, per exemple, de l'efecte que té per combatre el càncer de boca, en el qual, amb tan sols 1 gram al dia, s'aconsegueix que les persones propenses a tenir un càncer de boca redueixen fins a un 65% les probabilitats de contraure càncer. Va bé també, però ja ho hem dit, per al sistema nerviós, i amb dosis continuades a llarg plaç d'un any o 2 anys constantment prenent espirulina al voltant de 1 o 2 grams al dia, s'ha demostrat eficaç per malalties com el Parkinson o com l'Alzheimer. Va bé també, aquí a Europa la venem com un dels aliments per perdre pes, perquè ens ajuda, gràcies al seu efecte detox, a eliminar els greixos que han quedat pel cos. És a dir, és un aliment que va bé per mantenir la dieta. Se'n pot prendre, en aquests casos, la dosi estaria al voltant de 4 grams uns 20 minuts abans de dinar. O, per exemple, personalment també he tingut el gust d'estar en països subsaharians administrant espirulina per augmentar el que són els nivells d'anèmia en sang. És a dir, amb aquest estudi en el qual vaig participar, els quals era la comunitat saharaui, refugiada i esperant un referèndum des de fa més de 40 anys, nosaltres els catalans encara tenim marge potser d'espera en aquest cas, doncs en aquest cas concret estem administrant 3 grams d'espirulina al dia a cada persona i en tan sols un mes augmentar de mitjana 0,75 punts els nivells d'hemoglobina en sang, el qual és una dada molt i molt valuosa, molt positiva. Podem dir més i més coses de l'espirulina, del per què va bé, per augmentar la concentració, per limpiar el que són els metalls pesats del cos, per reduir els efectes de la quimioteràpia. Hi ha un llarg etcètera, però nosaltres també hem de dir que l'espirulina no ho cura tot. És molt important dir això perquè no ens agrada vendre miracles, el que ens agrada és vendre el producte que fem, les persones el qual consumeixen veuen els seus efectes en el cos i nosaltres també ho notem i és això el que us volem transmetre. Però també us volem transmetre que l'espirulina no és un aliment miracle, doncs aquests no existeixen, simplement si una persona vol estar sana, el que ha de fer és empoderar-se de la seva salut, tindre una dieta sana, una dieta equilibrada, amb aliments ecològics si pot ser i de proximitat, fer exercici físic i tenir una vida el més feliç possible. Doncs bé, ara que us hem parlat d'això, us ensenyarem algunes receptes de com menjar l'espirulina. L'espirulina la podem prendre com un medicament o com un aliment. Normalment, quan la prenem com un medicament, se solen prendre dosis d'entre 1 i 4 grams. Molta gent escull el format pastilla, és un format senzill, amb comprimits, que és la mateixa espirulina secada,
i comprimida sense cap altre additiu i són uns comprimits de 500 mil·ligrams. Això se sol prendre durant les menjades, excepte les dietes d'aprimament, que se sol prendre uns 20 minuts abans de les menjades. Ara bé, el que a nosaltres ens interessa és que l'espirulina sigui un aliment i no un medicament. És a dir, que puguem menjar-la en el nostre dia a dia, que puguem tenir-la en el nostre dia a dia a la cuina sense tenir en compte les dosis que estem prenent, ja que l'espirulina no causa cap tipus de sobredosi ni efecte secundari més enllà d'una detoxificació inicial. Llavors, per això, el que tenim són dos formats. Un és el format d'espirulina fresca i l'altre és el format d'espirulina en virutes. Com podem utilitzar aquests formats? Les pastilles és una cosa molt fàcil, perquè les prenem amb aigua i ja està, aigua o qualsevol suc, però aquests dos formats tenen algunes diferències. En realitat, l'espirulina és un producte molt neutre, amb un sabor molt neutre i molt versàtil, perquè al ser tan neutre es pot barrejar tant amb dolços com amb salats. La casta secada té una textura cruixent i juga molt bé amb certs preparats, amb tocs, textures que puguen ser lleugeres barrejades amb textures cruixents, mentre que l'espirulina fresca juga molt bé amb pastes, patès, remenats, coses que siguin sempre untuoses. Farem una prova, farem una mostra per veure com es pot fer amb això. Per exemple, començarem amb l'espirulina amb virutes. Les virutetes són com uns fideuets, és això, aquest format cruixent. I per això el que farem, per exemple, és agafar una fruita. En aquest cas tenim préssecs. Aquí una simple fruita, doncs la decorem amb aquests fideus i si ens atrevim i volem jugar una mica més, doncs li podem afegir una mica de pebre i inclús uns fruits secs li podríem afegir, no? Podríem tenir des d'aquí ja un esmorzar fantàstic, inclús per persones amb diabetes, perquè estem tenint fruita amb un contingut de sucre, però estem tenint un aport extra de proteïna que faria que el sucre no fes cap pujada. És a dir, és un plat que podria ser ideal com a esmorzar i també un plat que podria ser ideal com a berenar. Perfecte. Una altra manera de preparar l'espirulina és utilitzar-la en format fresca. El format fresca és molt diferent, és una espècie de patè, no fa cap olor, o fa una olor molt lleugera, molt senzilla, molt neutra. I el que prepararem aquí avui és un hummus un tant especial amb aquesta espirulina. Per preparar aquest hummus el que farem és afegir uns cigrons, prèviament ja estan cuits, i afegirem un bon raig d'oli i afegirem en aquest cas manteca de cacauet. Normalment l'hummus es prepara amb taïm. Aquest és un hummus una mica especial, és una recepta molt especial i la preparem amb manteca de cacauet. Hi posem també una mica de cúrcuma, hi posarem el suc de mitja llimona en aquest cas. També podria ser una sencera, segons el que ens agradi el sabor de la llimona.
Un altre ingredient especial és infusió de menta o menta amb aigua posada el dia abans, de manera que el que estem fent és donar una aromatització a aquest humus. Afegim també les fulles juntament amb l'aigua. I, com no, l'all. Una dent d'all. Una mica de pebre també, ja que la cúrcuma l'absorbim millor si la barregem amb el pebre. No cal fer-ho extra picant, però com que la llimona i la menta ja ho fan molt fresc, doncs ja ho tenim així. I ara posarem. Bé, això depèn segons el gust. Si ens agrada molt verd, m'agrada afegir-li una cullerada, per exemple, d'espirulina fresca. Només amb això es tenyirà bastant. Una mica de sal, que ens havíem oblidat. Un hummus preparat per servir amb crudité, amb pa, amb fruites també, tot tipus de verdures. Això són dues fórmules. L'espirulina fresca també es pot posar simplement al pa i la veritat que és un producte que sorprèn bastant a la gent. Així que tenir uns convidats i posar una mica d'espirulina fresca simplement a sobre del pa amb una mica de sal, oli i una mica de tomata està perfecte, queda genial i la gent li sol agradar bastant. I bé, també la podem barrejar, tant la que és fresca com la que és amb virutes, la podem barrejar amb líquids. Simplement cal agitar, l'espirulina es desfà i queda un líquid verd, així, d'apetitós. Doncs bé, ara que ja heu vist com menjar l'espirulina, com es cultiva l'espirulina, per què cultivem aquí l'espirulina, resta parlar-vos de lo que són el per què, a més de la salut de les persones, va bé l'espirulina. I és precisament per això d'aquí, perquè preserva el medi ambient. És un nou aliment, tot i que fa 3.500 milions d'anys, i és un aliment que fa front a un dels reptes més importants que tenim com a societat, que és preservar el medi ambient. L'espirulina, per exemple, fixa al voltant de fins a 16 tonelades de CO2 per hectàrea. Una fixació, podríem dir, equivalent a les 18 tonelades de CO2 que fixa un bosc tropical, que són assenyalats com els pulmons de la Terra. Evidentment, la biodiversitat que hi ha en un bosc tropical és molt més gran i és molt més sana que no pas en un cultiu d'espirulina, però és important també perquè ho retinguem en ordres de magnitud. A més d'aquesta alta fixació de CO2, és un cert que ens permet estalviar en una granja com aquesta, que no arriba ni a 200 metres quadrats, fins a 18 milions de litres d'aigua cada any, en comparació si haguéssim d'obtenir la mateixa quantitat de proteïna a través de la carn animal. A més, si també haguéssim de tenir aquest espai en producció amb carn animal, necessitaríem del voltant de 3,3 hectàrees en lloc de les 0,02 que tenim aquí. Estem parlant, per tant, d'un cert molt eficient i que permet reduir dràsticament el consum d'aigua i augmentar considerablement la fixació de CO2. Per tant, estem davant d'un cert que ens ajuda a fer front a aquests nous reptes de preservar el medi ambient. I aquí sempre ens agrada parlar, potser una mica més de forma romàntica, però també crec que es tracta d'això, aquestes jornades de benvinguts a pagès, de poder transmetre l'opinió o la visió que tenim com a pagesos o com a productors alimentaris. I és que als anys 60, als anys 40, quan es va parlar de la Revolució Verda, en el qual un dels reptes de la humanitat era alimentar un planeta de 6.000 milions d'habitants, es va fer la Revolució Verda tenint en compte el procés productiu i augmentar la producció a base de nitrats, a base de fosfats i a base d'altres elements químics que, si bé van aconseguir aquest objectiu, també han aconseguit contaminar la major part de capes freàtiques. Avui en dia, per exemple, aquí al poble d'Almacelles, de les 6 o 7 fonts que n'hi havia d'aigua potable, ja no en queda cap, ja sigui a conseqüència de la contaminació per l'excés de nitrats o ja sigui per la proliferació de granges que ha hagut al terme municipal.
Ara bé, el que us encoratgem és en aquesta revolució verda, el que hi faltava és la coletilla, és el finalitzar amb verd i blava, com les microalgues verd i blaves, però també com el planeta blau. És a dir, una revolució verda, però que també tingui en compte el planeta blau on viviu, que no només es tracta de produir per alimentar els seres humans, sinó que creem un medi ambient sostenible, que ell mateix es regeneri i que es tingui en compte ell mateix com un ser, tenir en compte el planeta Terra com un ser viu que s'ha de cuidar i s'ha d'acompanyar. Doncs res més, moltes gràcies per el vídeo, per poder visualitzar aquest vídeo. Esperem que us hagi agradat. Podeu visitar la nostra pàgina web www.espirulina.bio. També ens podeu contactar per telèfon, ja sigui a través del WhatsApp, ja sigui a través d'una trucada. Si teniu dubtes de per què utilitzar l'espirulina, també us intentarem acompanyar. Si teniu dubtes d'això que en diem l'espirulina fresca, som l'única granja o la primera granja europea que ha lograt comercialitzar aquesta espirulina, ens ho podeu contactar. Estarem encantats d'atendre's i si algun dia canvia una mica la situació actual sanitària o voleu visitar la granja, també ens ho podeu comentar. Moltes gràcies i moltes gràcies també a l'equip virtual de Benvinguts a Pagès, que està treballant per poder que la gent gaudeixi també d'aquesta jornada, encara que sigui a distància. Moltes gràcies.